Qui no s'ha trobat davant d'un projecte gegant i s'ha preguntat «I ara, per on començo exactament?» Doncs avui el que farem és justament això, desmitificar tot aquest procés. Anem a veure com podem passar d'una simple llavor a un sistema viu, complet i funcional. És que aquesta sensació, la de sentir-se una mica aclaparat, és superuniversal, oi? I clar, quan el projecte és ni més ni menys que crear un ecosistema, un sistema viu i productiu des de zero, la sensació pot ser encara més bèstia, encara més intensa. Però, sabeu què? La clau, el secret de tot plegat, està precisament aquí. No es tracta de fer-ho tot de cop. Hi ha una manera, un mètode per navegar per tota aquesta complexitat. Un camí que, de fet, ens guia pas a pas i, el més important, amb seguretat. Perfecte. Doncs el primer que hem d'entendre, i això és fonamental, és que hi ha una diferència clau entre dues fases de qualsevol projecte d'aquesta mena. Són molt diferents, i entendre-ho és, de fet, el primer gran obstacle a superar. A veure, la diferència entre aquestes dues etapes és que és abismal. Penseu-hi, l'establiment, la posada en marxa, és sense cap mena de dubte el repte més gran. És l'etapa de disseny, de muntatge, on totes les peces del trencaclosques han d'encaixar a la perfecció. El manteniment és el que ve després. I aquí hi ha un dels grans secrets. Si volem que el manteniment sigui fàcil, gairebé mínim, la fase d'establiment ha de ser senzillament impecable. O sigui que, abans de posar-se a acabar o a plantar res, abans de moure ni un sol gra de terra, és absolutament clau tenir un pla mestre. Imagineu-vos que són els plànols d'una casa. No començaríem a construir sense saber on van les canonades o l'electricitat, oi? Doncs aquí és el mateix. Aquest pla defineix tots els sistemes que hauran de conviure i funcionar junts. I la llista, de debò, és només la punta de l'iceberg. Penseu-hi. Cal planificar el subministrament i la distribució de l'aigua, els camins i accessos, els refugis, cases, coberts, el que sigui, el viver per a les plantes, les fonts d'energia, on aniran les tanques, i tot això sense ni tan sols parlar de la rehabilitació del sòl o el control de l'erosió. És que cada element depèn dels altres. La llista es fa llarguíssima, i sí, pot arribar a ser aclaparadora. És que, clar, veient tot això, tota aquesta llista de coses a tenir en compte, és que és completament normal sentir-se una mica perdut, o molt perdut, però tranquil·litat, perquè precisament per això, per evitar aquesta paràlisi, necessitem una estratègia, una bona estratègia que ens faci de guia. Doncs bé, anem al gra. La solució a tota aquesta complexitat és sorprenentment senzilla. Però compte, senzilla no vol dir que no sigui potent. De fet, és molt potent. Aquesta és l'estratègia que ens permetrà, per fi, començar a avançar sense quedar-nos bloquejats pel camí. I aquí la tenim, la pregunta del $1.000.000, oi? Amb una llista de tasques i decisions que sembla infinita, quin és el primer pas? Però no un pas qualsevol, sinó un pas pràctic real que puguem fer demà mateix. Doncs la resposta és aquesta, 4 metres quadrats. Sí, tal com sona. Comencem amb una escala que puguem controlar al 100%. Un hortet de 4 metres quadrats. Perquè un espai així no només ens donarà menjar superràpid, sinó que, i això és el més important, es convertirà en el nostre primer laboratori a petita escala. Serà el lloc on aprendrem de veritat què funciona i què no. I el segon pas, 10 arbres. No 10.000, ni 1.000 ni 100. Només 10. Escollim aquells 10 arbres que creiem que són crítics, els més importants per al nostre clima i el nostre terreny. Els plantem bé, els cuidem i observem. Això és, ni més ni menys, la nostra primera prova real. El nostre test per veure què funciona de debò, abans de llançar-nos a fer grans inversions de temps i diners. I aquesta frase ho canvia tot. És un autèntic canvi de paradigma. El punt clau, el més important de tot, és que no estem plantant coses aïllades. No és un arbre aquí i una planta allà. El que estem fent, des del primer moment, és crear un petit ecosistema, un nucli, on cada arbre està acompanyat de les seves plantes de suport, les seves sòcies, que treballen juntes. Estem creant un petit sistema que a la larga s'autoregula. Llavors, resumint, l'estratègia és superclara. Primer, ens centrem a prop de casa, a les zones 1 i 2. Segon, comencem amb el nostre hortet de 4 metres quadrats. Tercer, la nostra prova amb els 10 arbres clau i les seues plantes de suport. I el quart pas, que potser és el més important de tots, observar, avaliar, ajustar i aprendre. És que fent-ho així ens estalviem temps, ens estalviem diners i sobretot ens estalviem la frustració i la desil·lusió de cometre errors a gran escala. Molt bé. Un cop tenim aquests petits nuclis d'èxit ja funcionant, estables, productius, llavors sí, llavors arriba el moment de pensar en créixer, en expandir-se. Però la pregunta és, com s'escala de manera intel·ligent, sense perdre el control?
I aquí és on la idea és, sincerament, brillant. Perquè expandir-se sobre un sistema que ja funciona, que ja és estable i té la seva pròpia integritat, és infinitament més fàcil i segur que anar afegint elements nous i aïllats per tot arreu. Bàsicament, estem construint sobre una base sòlida, una base que ja hem vist que funciona. I en aquesta taula es veu la diferència clau a la perfecció. El sistema domèstic, el de les zones 1 i 2, és el nostre laboratori, el nostre camp de proves. Aquí la diversitat és altíssima. Podem tenir, 25, 50, 75 espècies diferents per veure què funciona i què no. I d'aquesta bogeria de diversitat, el que fem és identificar les nostres espècies estrella, aquelles 3, 5 o 10 que són les campiones, les més productives, les més resilients, les més fàcils de gestionar. I són aquestes, i només aquestes, les candidates perfectes per portar a una escala més gran, si és que aquest és l'objectiu. I tot aquest procés, tot aquest camí que hem fet, ens porta finalment a l'última fase del viatge, la recompensa. És el moment en què passem de simplement cobrir les necessitats pròpies a generar, de veritat, abundància i excedent. La filosofia que ho sustenta tot és aquesta, avançar sobre l'èxit. Què vol dir això? Doncs que no fem grans apostes a cegues. No ens la juguem. El que fem és construir pas a pas sobre petits èxits que ja hem comprovat. I si alguna cosa no funciona, cap problema. La retirada és petita, el cost és baix i és superfàcil de corregir. I això és el que ens permet avançar de manera contínua i segura. Així que, si ens hem de quedar amb una cosa, és aquesta. L'ordre dels factors aquí sí que altera el producte. Vaja, que l'ordre de les operacions és fonamental. L'objectiu número 1, el primer de tots, sempre ha de ser l'autosuficiència. Crear un sistema estable que ens proveeixi. I un cop ho tenim, només llavors, podem començar a identificar què funciona tan bé que genera un excedent. I és aquest excedent, i només aquest, el que té sentit exportar o portar al mercat. I acabem amb una reflexió final, una pregunta per endur-nos a casa. Una pregunta que ho porta tot al nostre terreny més personal. Pensant-hi bé, en el context de cadascú, quin seria aquell petit èxit, aquella primera peça del trencaclosses que podríem començar a construir avui mateix? Vicky Radio, la ràdio internacional.